Aquest dissabte 10 d'agost, l'Estany de Banyoles serà l'escenari d'una nova edició, la vuitena de la Volta Nedant, que organitza el Club Natació Banyoles. Aquesta prova d'aigües obertes, que ja s'ha consolidat dins aquesta època estival prèvia a l'inici de la temporada, compta amb un circuit de 6 quilòmetres de distància, degudament senyalitzats per una boia a cada gir. Amb sortida a les 10 del matí, podrà participar-hi qualsevol esportista nascut l'any 2004 i anteriors. Enguany es mantindrà el recorregut dels últims 4 anys, amb sortida i arribada al mateix Club Natació Banyoles i que dona la volta a tot l'Estany de Banyoles, creuant-lo d'una punta a l'altra dues vegades. A nivell de competició, l'organització estableix únicament dues categories, masculina i femenina, i tindran premi els tres primers classificats de cadascuna d'elles. A més, independentment de la seva posició final, tots els nedadors que hagin acabat la prova rebran un obsequi commemoratiu. El lliurament de premis es realitzarà a 1:45 del migdia i els resultats es publicaran el mateix dia de la competició a la pàgina web del Club Natació Banyoles. A dia d'avui, la prova ja compta amb 136 inscrits, de manera que ja s'han superat els 135 de l'edició de l'any passat. Passat ja el període amb descompte, el preu actual de la inscripció és de 26 euros.